Doncs bé, anem amb primera divisió i concretament anem amb aquest clàssic que tothom esperava, més que res per aquestes circumstàncies en Lliga. Ja sabem que el Barça arribava amb aquesta autoestima alta per haver guanyat 1-0 al Valladolid, les coses s'han de dir, així de clares, mentre que el Madrid va guanyar 3-1 al Liverpool i també li va donar un xuter d'adrenalina, ho podem dir així. Arribaven els dos amb el Madrid un punt per sota la classificació, però amb unes diferències en quant a situació probablement de jugadors que havien disputat més clàssics uns que d'altres, perquè recordem que l'equip de Koeman, equip de circumstàncies i equip amb transició, doncs ha anat sortejant alguns obstacles, però les veritats són les que són i el Barça aquest any és un Barça de transició. Així que començarem parlant d'aquest clàssic amb victòria madridista per 2-1, que ara mateix el situa per sobre del Barça i a un punt de l'Atlètic de Madrid. Començarem parlant amb Javi Gómez. Va. Javi, primer de tot, després del 3-1 a Valdebebas contra el Liverpool, t'esperaves que el Madrid guanyés el Barça en aquest clàssic? Bueno, podíem esperar-ho. La veritat que el partit davant el Liverpool a mi em va sorprendre gratament. Vam veure un molt bon Madrid i, evidentment, jo estava preocupat per com arribaria físicament al conjunt, bàsicament perquè Zidane no té més alternatives. Té un equip molt limitat. Llavors ja vam veure que en comparació de l'alineació del Liverpool davant el Liverpool amb el Barça només va haver un canvi, el d'Asensio per... en aquest cas, ara no recordo... Valverde, correcte. I la veritat que em va sorprendre el fet del joc que va desplegar el conjunt madridista. Jo vaig veure un molt bon Madrid, un Madrid molt superior a la primera part, que podria haver-se anat al descans guanyant per 3-4-0. Després, una segona part força igualada, on el Barça va poder empatar, però el Madrid també va poder marcar el tercer gol. Llavors, vull dir, a mi el que respira el barcelonisme és el de sempre, massa victimisme. Jo crec que al Barça el que li ha passat és que s'ha trobat en una situació on s'han ficat a la final de Copa del Rei gràcies a aquest últim gol de Piqué que el va ficar a la final. Potser, com tu deies, Òscar, aquesta temporada era de transició i de cop i volta, aquesta bona ratxa de Lliga, s'han trobat amb un Barça, hòstia, que podem guanyar un doblet, però jo crec que l'altre ja va ser un cop de realitat per veure realment que aquest Barça té possibilitats de guanyar la Copa, evidentment, jo crec que està al 50%. Espero que els jugadors de l'Atlètic hagin escoltat el que va dir Piqué amb Jordi Alba, on ell assegurava que guanyarien la final. I la Lliga, jo crec que aquesta Lliga la guanyarà el que millor estigui de tot el pitjor, perquè realment és una Lliga que es posa emocionant de cara a l'espectador, però que, és l'únic positiu, perquè realment estem veient un bon futbol des que va començar la temporada i espero que aquest Madrid pugui aprofitar l'ocasió, però estic preocupat perquè jo crec que si el Madrid passa davant el Liverpool, que en principi té que passar, però recordem que un 2-0 en tot el carrer, tenim que veure com arribarà el conjunt madridista a l'últim tram de temporada, molt limitats, amb moltes baixes, i es tindrà que veure, però està clar que el Madrid en els moments més complicats apareix i l'altre dia va ser un dels clars exemples. Josep, tenint en compte que ja sabem com jugar el Madrid i que li encanta jugar al contraatac, més que el Barça no ho va saber neutralitzar, això? Jo crec que el Koeman no s'esperava això. De fet, jo tampoc m'esperava un Madrid tan endarrere. Em va sorprendre moltíssim. Jo m'esperava que el Madrid apretaria una mica més a dalt, que la sortida de pilota li costaria al Barça i per això va sortir amb el típic de 5-3 amb la defensa de 5. Llavors, jo crec que això el va sorprendre, que el Madrid després de darrere. De fet, tu has dit que el Barça venia molt bé, jo no estic d'acord. Quan va jugar contra el Valladolid, aquell partit va costar penes i glòria treure'l endavant. De fet, el gol del final del Dembélé, però si no, aquest partit era un desastre absolut. No, dic que venia molt bé en plan irònic, perquè per mi guanyar 1-0 no és per fer un títol de l'esport a Lliga, saps? Vale. O sigui, el Madrid venia bé des del Liverpool, perquè si no, no venia bé, i el Barça amb allò del Valladolid li va costar molt, i de fet, el partit del Valladolid, el plantejament va ser molt semblant al del Madrid. Si el Madrid no va defensar més endarrere, mira què et dic. Llavors, a les transicions, al Barça li costa molt,
una cosa que no acabo d'entendre és com a les transicions amb el Liverpool ja vas veure, tens Benzema i Vinícius, o sigui, els has d'agafar aquests dos, els has de parar com sigui, i això el Barça, no sé, no devien estudiar, el Koeman no devia, no sé, no ho van plantejar bé i els hi va passar això. I si a sobre afegeixes que Jordi Alba fa el fallo que fa i que mentalment estem dèbils i quan ens en foten dos sembla que ens en puguin fotre 5, doncs, bueno, el partit va anar com va anar i potser la meva crítica més gran va per Koeman perquè hauria d'haver reaccionat abans veient el plantejament que li plantejava el Madrid i hagués passat una altra vegada al 4-3-3, però al minut 20. Dani, inexperiència o arbitratge per part del Barça? Inexperiència em refereixo a la quantitat de jugadors que debuten en un clàssic. No. Jo ho atribueixo més a la inexperiència d'alguns jugadors que no a l'arbitratge, òbviament. Coincideixo amb el Josep. Crec que Koeman es veu sorprès pel plantejament de Zidane i crec que no se l'espera tan enrere, i menys al seu camp. Va ser un Madrid molt ben plantat i un Madrid que sortia molt bé al contraatac. De fet, el primer es veuen sorpresos. És la diferència amb el Valladolid. Clar, ja agafa la pilota en el Valladolid Alcaraz, que és bo, però no té el desplegament físic potser de Valverde, i Valverde fa la jugada i se la troben. El segon gol és inexperiència per mi totalment. Vull dir, entre Mingueza i Araujo li fan una falta que li deixen un forat a Vinícius perquè es coli entremig dels dos i acaben fent falta a la frontal de l'àrea. Si l'agafa algú amb experiència, no li deixa aquesta opció a Vinícius i la racona i el porta cap a la banda i evita això. Sí, tens la falta que li dona l'esquena d'Es quan es gira, quan no s'ha de girar en la vida. Aquests detalls també compten. Però bueno, si s'ha de caure d'aquesta manera amb joves, doncs endavant, perquè són cops que t'has d'endur. Defenso també que jugués Ilaix, per exemple. Joan, quina opinió et mereix el clàssic? Bueno, que el Barça va jugar amb 3 homes menys i el Madrid amb un home més. Els 3 homes menys, per mi, Messi, si estava tan pelat de fred i els altres jugadors no tant, és perquè estava tots els minuts caminant. I, clar, si fa solet i està bé, doncs mira, perfecte, però... A veure, Joan, tots els equips... Feia una tempesta, joder, que semblava allò un monzó, allò, saps? No. Els monzones aquells... Jo no veia els altres que es queixessin tant. L'únic que es va canviar la samarreta és el pobret de Messi. Ai, pobret. Joder, però si estava tremolant, hòstia. Bueno, a mi em va fer pena. Perquè si camina, l'altre que també solament estaria tremolant és Busquets, que el tio ja està retirat des de fa temps. Per això sempre, quan hi ha un petit gran, se'ls mengen físicament, se'ls mengen. I ha passat. Vull dir, i Araujo acaba de sortir una lesió, jo no m'he posat, vale, posem a De Jong, doncs no, potser no l'hagués posat a De Jong a dalt, si potser l'hagués posat a baix, no ho sé. Sí, De Jong perd De Jong perd quan tot el que pot aportar davant, però és que, perdoneu, Busquets és que no ajudava en res, és que l'únic que fa passes en horitzontal. És el senyor retirat que està allà, que quan jugues contra un Valladolid o contra un Leganés, doncs mira, encara, però... I Jordi Alba, ja sabeu que en defensa és desastrós, ja no baixa i a part, ai, que no sé si guanyarem, doncs que no jugui més Jordi Alba. I després el Madrid sí que s'ha de dir, físicament, Vinícius espectacular, Benzema sí que tenia el cap de voler guanyar el partit, cosa que els altres no, i l'altra cosa és que van estar endollats Modric i Kroos, que normalment saben que no. I Lucas Vázquez és com aquell tipus Sergi Roberto, que sembla que no li vegis per res, però sempre està allà i va ser molt insistent, cosa que jo crec que el Real Madrid tindrà un problema amb la lesió de Lucas Vázquez. Al tanto, que això jo crec que és important. I ja per acabar, Gil Manzano, el senyor Pinganillo, que als minuts... Vale, no té... Si el Barça ha de guanyar. És igual si queden 4 o 5 minuts. No, hosti, eren tots els minuts que es va menjar Gil Manzano. Jo no entro amb el tema de penal perquè per mi no era penal. El de Braithwaite, no. No. Però hi ha Pelé? Bueno, Pelé i després també hi ha alguna jugadeta s'ha vist ara d'algun peu que em sembla que és Araujo, Casemiro, em sembla, o així, que hauria d'haver sigut també penal. Vull dir, si mirem a coses com per lupa, pots trobar més. Jo crec que això no és tant del tema de polèmica. Només és el tema dels minuts i després, per mi, el flagrant és el tema de les vaques grasses, que per mi
em sap greu, però exceptuant Messi per tot el que ens ha donat, Jordi Alba, i tot i que estava bé, per mi sempre els equips grans punxa i Busquets al carrer. Des de fa temps al carrer. La veritat és que hem parlat de jugadors que no va estar gens acertat. Jo afegiria un, però probablement és per la inexperiència també en aquests clàssics, Serginho Dest. Per mi també va ser bastant desastrós en aquest clàssic. Pau, et volem escoltar una miqueta. Què penses? La inexperiència és que pràcticament en tota la defensa, tret de Jordi Alba. Sí, bueno, ja em va donar la sensació una mica de que el Madrid sabia el que jugava des d'inici i el Barça es mostra un equip, ho estic dient als últims programes, imprevisible. És capaç de fer-te bons partits, però a la setmana següent és un equip ja una mica més desdibuixat. El problema que tenien en les transicions, sobretot per tornar, diguéssim, a posicions defensives. Les contres del Madrid eren molt perilloses i això es veia un equip més fràgil que no pas el Madrid. El Madrid, dintre de les seves limitacions, ostres, em donava la sensació de que sabia el que jugava. I a partir d'aquí, sí, també li pots buscar inexperiència de certs jugadors o també una mica de, donar un pas més o falta d'entrega d'alguns altres jugadors, també com diu el Joan. I ja aquí entraries amb matisos. Però, em va donar la sensació de veure un Madrid més sencer que no pas el Barça. Javi, volíem dos temes del Madrid. Primer de tot, tu quan vas veure la lesió que no podria estar Varane contra el Liverpool i vas veure la defensa d'Eder Militao Nacho, primer de tot, la teva reacció. I segona pregunta, és Vinícius ara tan bo que de sobte és un bolet que ha aparegut perquè comença a marcar gols? A veure, anem per parts. A la primera part que dius de Nacho i Militao tenim que afegir Odriozola, sí, correcte. Que va sortir als primers minuts de partit per la lesió de Lucas Vázquez. Això dona més mèrit a la victòria del Madrid. O sigui, tu li dius abans del partit al Barça que el Madrid juga amb Nacho, Militao i Odriozola i encara jo crec que és més greu que el Barça no hagi extret cap punt d'aquest partit. Dona més mèrit al Madrid i demostra que tota la plantilla del Madrid, des del primer fins a l'últim, estan implicats i creuen. Perdona que entri, però és que a la defensa li has de sumar Mendy, li has de sumar Valverde i li has de sumar Casemiro, que anava incrustat. O sigui, és una defensa que per allà no passa ni el Tato. De fet, jo crec que això... Que tenim aquest tipus d'esquema, però, vulguis o no, estem parlant de 3 jugadors que realment... Nacho te'l compro, però Militao i Odriozola, siguin sincers, no són nivell per jugar al Real. De fet, jo crec que aquest va ser el raonament de Zidane, perquè Zidane tira de les bàsiques. I les bàsiques és, hòstia, quina defensa que tengo, saps? ¿Qué hago? Pues los meto todos detrás. I el fet del plantejament de que es quedessin tots darrere, que si això ho fa el Barça, tots els diaris se'l mengen, l'endemà de jugar el partit que va jugar a Madrid, també ho dic, doncs llavors va fer que el Barça es sentís més incòmode. Tots darrere, però... part de la flor del Zidane, una altra vegada. Perquè si hagués tingut els defenses normals, hagués jugat a l'atac i el Barça potser hagués pogut tenir alguna opció més. Sí, jo crec que el Madrid no va jugar a defensar el partit. Jo crec que el Madrid va jugar amb la defensa de 5, amb aquests 2 carrilers, però jo penso que es va veure un Madrid bastant ofensiu. És la meva opinió. I respecte a la següent qüestió sobre Vinícius, jo, siguent sincer, jo sóc el primer que li he donat pals per tots els jocs. Sí que jo m'he sorprès amb aquests 2 últims partits de Vinícius, tant davant el Liverpool contra el Barça, però jo no sóc el primer que ara soc avantatgista i dic, hòstia, Vinícius, no vull Mbappé, Vinícius... Però si ara el vol al City i tot, ja, Vinícius! No, la veritat que a mi em sorprèn com la visió que tenen des de fora sobre Vinícius, però Vinícius encara té que demostrar moltíssim, moltíssim. El Madrid té que aprofitar, que està a un bon nivell, que està desequilibrant i que per fi ha pogut veure porteria i es veu que aquest jugador és un jugador que si té confiança pot aportar coses, però és un jugador que li afecten molt les crítiques de fora i llavors juga condicionat. Però ja et dic, Òscar, jo penso que si ara tu em dius Mbappé o Vinícius, Mbappé 100%. I clar, i a tot això... És que una cosa,
Jo és que no faria... La comparació ho fent, directament. Bueno, per mi és una comparació... No és comparació, estem parlant d'aquesta hipòtesi sobre aquest possible trueque que podria haver, que diuen que si el Paris Saint-Germain ven a Mbappé, vol a Vinícius a dins de l'operació i que el Madrid s'ho replantejaria. No té res que replantejar-se. Li fiquem a Vinícius les vegades que faci falta. Si aconsegueix això el Tito Floren, mira... No, és que no sé, anava a fer alguna aposta, però a més que no. Mira, si el PSG es ven a Mbappé i a Neymar i fitxen a Vinícius i Rodrigo, em faig al PSG. Directament, Em faig al PSG. Sí. Bueno, da igual. Javi, per què? Dembélé o Vinícius? Tindríem que veure-ho. Dembélé aquesta temporada és la que estem veient més regular i on les lesions li estan respectant més, però un Dembélé de cristall que cada 2 per 3 està lesionat, faig dubtar. I què ha passat amb Rodrigo, Javi? Això li he de preguntar a Zidane. No, però és que va ser una flor, va començar a posar Rodrigo, va anar carburant bé, i de sobte va haver-hi com un suflé Rodrigo, com passa a vegades amb alguns jugadors, i va desaparèixer al mapa. O sigui, al moment que es va recuperar Asensio, Rodrigo no ha aparegut. Home, és que... A veure, Zidane no és tonto, tampoc. A veure, però que venia d'una lesió important, Asensio. Ja, bueno, però és que, clar, fots un entrecot i una salxitxa, jo agafo l'entrecot, no? Perdona, però a mi Rodrigo... Falta la coletilla del Joan amb Asensio, Sí, que l'hauria d'haver fitxat al Barça i se'n va anar al Madrid... Bueno, tot això. No, però a veure, per mi Rodrigo no és una salxitxa i Asensio no és un entrecot, per començar. Un bistec i un xurrasco. Mira, bueno, no sé... Asensio, perquè es va lesionar i es va destrossar el genoll, que va tenir molt mala sort, però l'any que es lesiona Asensio anava però com un tro. Això, el Barça encara s'està fustigant. Jo aquí estic amb el Joan totalment de lamentar-se. El Joan encara s'està fustigant. Home, és que és per fustigar-se. Tu agafes tots els fitxatges que podia haver fitxat el Barça i no va fitxar, i tens un equipàs, És que és tan gratuït, això, a tot el passat. Sí, és que tornarem a entrar amb la discussió de sempre. Però... Dani Olmo, Adama, fins i tot gent que no calia fitxar-los. Li faré una última al Javi, després us faig una en clau Barça i anirem a les notes. Perquè en canvi el Madrid ho fa bé. O sigui, qui deixa anar és Morata, que jo l'havies deixat des del principi. I en canvi que nosaltres deixem anar els que no. Bueno, fent la comparació en plan càrnic, en la indústria càrnica, Javi, tu creus que Rodrigo és salxitxa, així de clar t'ho dic? Perquè és que jo no el veig tan despreciable, jo no el veig tan diferent de Vinícius, per exemple. Són jugadors diferents. Similars en algunes coses, però vull dir, a veure, Rodrigo va tenir l'explosió, sobretot la temporada passada, quan va també anotar aquest hat-trick davant el Galatasaray de Champions, que va ser el boom Rodrigo, però Rodrigo ha perdut pes al Real Madrid aquesta temporada. Jo penso que és un jugador molt aprofitable, però té que jugar. Però al mateix temps estem en el mateix. Zidane posa els que millor estan i si els resultats acompanyen, no canviarà els jugadors que estan per sobre d'ell. En aquest cas, amb el tema d'Asensio, per mi Asensio, jo aquí discrepo, per mi és un jugador que se li ha sobrevalorat en moltes ocasions. Asensio no sé si aquesta és la 4ª temporada, potser, al club. Jo només recordo una temporada bona del jugador i no sencera. Estem d'acord que la lesió greu li ha passat factura, però Asensio aquesta temporada jo només recordo aquests últims 3 partits que li hem vist bé. Vull dir, igual que Asensio està sent titular, penso que també podria estar Rodrigo en el seu lloc i jo crec que podria donar les mateixes prestacions que el mallorquí. Però Asensio, quan arriba al Madrid, té per davant les 3 perles de la corona, Davant té tota l'oposició, però... I James, que amb el Mundial ho havia donat tot. Van coincidir, no? Javi, m'equivoco? Sí, van coincidir.
clar, davant tenia, aviam, i tot i així, jo crec que destaca un jugador. Jo, la meva queixa, a part de la meva predilecció amb Asensio, que, bueno, això és una altra cosa, però aviam, un paio que jugava com jugava amb el Mallorca, també és lamentable que el Barça per 4 milions no n'és a per ell. Bueno, Canviem de tema. Òscar, sempre surt el mateix. Bueno, però és limitat, Mundo Deportiu. Fes una altra comparació de salsitxes i entrecots, va. No, ja està, ja he parat. No, a mi m'agradava. Totes les preguntes amb símil barbacuil, o com es digui. Barbecue. És igual, no passa res, però ara farem una altra en plan refran, ¿vale? Recordeu que aquesta setmana tenim la final de Copa, no? Dissabte a 2:15, i llavors... Josep, estàs a la penombra. M'estic quedant sense llum. Ara vinc, parla. A la penombra, i ara vull una opinió ràpida de cadascú, i després anirem a les notes del mestre del Joan. És aquest cap de setmana, Atlètic-Barça, final de Copa. Llavors, serà Marcelino pan y vino o Laporta vino y fiesta? Dani? Laporta vino y fiesta, totalment. Joan? Jo, com el Ramadà, ho hem de celebrar de nit. Vale, Josep, hi haurà barra libre o no? Hi haurà... No, barra libre, però no em refereixo a barra libre, em refereixo si hi haurà Asier barra libre, saps el que vull dir? Jo crec que guanyarà el Barça, perquè al final tantes comparatives jo ja em perdo. Dit això, jo vull fer una reflexió sobre els minuts afegits de l'àrbitre. Jo vull posar, ho sento, però és que, Òscar, no m'has preguntat, joder, jo No, però és que a mi lo de l'arbitratge realment em sembla una excusa molt barata. No, vull fer una reflexió, hòstia, vull posar una norma nova. Jo faria com el bàsquet. Cada vegada que la pilota estigui parada, es para el cronòmetre. S'ha acabat protestar, s'ha acabat perdre temps, s'ha acabat que el porter perdi temps, s'ha acabat que es tirin a la piscina, s'ha acabat que els recollepilotes no donguin la pilota. S'ha acabat tota aquesta merda. I amb això em vaig obrir el llum, que si no, no veuré res. Perfecte. Pau Petit, hi haurà festa... L'únic títol que podrà guanyar el Barça o ni aquest? Com li va dir Jordi Alba a Piqué, que no ho sap. No, jo crec que sí, aquest el guanyarà el Barça. No veig a l'Atlètic guanyant la final, però bueno, tot podria ser, però jo, com a favorit, m'inclino més pel Barça aquesta vegada. I Javi, creus que hi haurà 3-3 de Marcelino? Perquè recordem que li va guanyar la Supercopa i la Copa del Rei amb el València al Barça. O guanyarà el Barça i és l'únic títol que tindrà la Copa del Rei? Jo penso que el Barça és favorit, però jo crec que la final està al 50% i confio en els lleons, evidentment. Perfecte. Un moment, perdó. Javi, 14 o no? La 14ena o no? Si ens plantem a semifinals, pot passar qualsevol cosa. A mi el que em preocupava era un doble enfrontament amb un PSG, amb un Bayern. Però a un sol partit, ojo. Exacte, que a un sol partit ja pot tocar... ja sabem qui. Doncs bé, Javi, moltes gràcies per estar amb nosaltres, per debatre sobre el Clàssic i et seguim a Catalunya Futbol. Molt bé, companys, un plaer estar amb vosaltres. Merci. Vinga, i felicitats pel vídeo. Merci. Vinga. Adéu.